Fa molt de temps hi havia a Xina un palau immens, governat per un emperador que gaudia de tot el que volia. Aquest emperador tenia els millors jardins de tot el regne, on hi habitaven tot tipus d'espècies. Però més enllà d'aquests jardins hi havia un bosc on hi habitava un famós rossinyol. Aquest rossinyol era molt difícil de trobar, però tothom el coneixia, ja que deixava meravellat a tothom qui escoltava el seu cant. El rei va llegir les històries sobre aquest au i va manar al seu majordom preferit anar a buscar-lo i portar-lo. El rei li va construir una gàbia d'or i li va donar tot el que l'ocell li va demanar. La gent del poble, en saber la notícia, va celebrar que tenien el famós cant de l'ocell a la seva disposició. Va passar un temps i al rei li van regalar un altre ocell, però aquest era diferent. Era un ocell robòtic que sempre cantava la mateixa melodia, sense agotar-se. El rossinyol va aprofitar el moment de distracció per fugir de la gàbia cap al seu bosc. L'emperador, en saber-ho, va posar-se molt trist. Però el rossinyol va anar a cantar-li a l'orella per posar-lo content. Finalment, el rossinyol i l'emperador van arribar a un tracte. L'emperador no el tindria atrapat i el rossinyol vindria a visitar-lo sempre que ho necessités.